Molt bon dia a tothom. Permetin-me que administri com a presidenta de la Diputació de Barcelona i coorganitzadors d'aquest acte les paraules i, per tant, un cop realitzada la benvinguda del pare Abat a totes les persones que avui ens hem reunit a la seu de l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià per atendre aquestes jornades en memòria del 40è aniversari del retorn del president Tarradellas, convidi el president de la Diputació de Tarragona a adreçar-nos també una benvinguda. Endavant, president. Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies, excel·lentíssima presidenta de la Diputació de Barcelona, reverendíssim pare Abat, gràcies per la seva acollida. Honorable consellera de la Presidència del Govern de Catalunya, alcalde de Vimbodí i Poblet, gràcies per acompanyar-nos, rector de la Universitat Rovira i Virgili, delegat del Govern, diputat de la Presidència, secretari general de la Presidència, senyor Tarradellas i Macià, comissària del 40è aniversari, responsable de l'arxiu, pare prior i membres de la comunitat monàstica, honorables exconsellers del Govern de Catalunya, organitzadors, ponents, autoritats, mossèn Miquel Barberà, gràcies per ser aquí també, senyores i senyors, Poblet és el conjunt monumental medieval monàstic més important d'Europa, que això vol dir que ho és del món. Sota la idea d'aquesta potent significació va voler el president Tarradellas, entre d'altres raons, vincular-hi l'arxiu que ell havia preservat. Poblet és el referent històric nacional que, fundat a mitjans del segle XII per Ramon Berenguer IV, per aquella contundent, senzilla i entranyable raó de a major glòria de Déu i per a l'etern descans dels seus pares. Aquesta és la grandesa del nostre país i dels seus referents. Des del punt de vista més estrictament personal, i sembla que quan fas aquests pensaments el temps hagi lliscat amb una velocitat vertiginosa, mai oblidaré, entre l'any 1979 i 81, casualment les ocasions a què vaig veure quan transitava el president Tarradellas per l'Espluga, acompanyat d'una discreta escorta d'un parell de motoristes, em semblava que somiàvem, que s'apropaven uns temps molt diferents. Jo tenia 20 anys. Segurament d'aquells fets i d'algunes altres coses es va mobilitzar el meu compromís públic, que encara avui perdura. Tinc molt gravat en la memòria aquells temps, que són els temps d'una generació, que vam veure com s'obria el tel de la boira i començaven coses noves, apassionants i fascinants per a tota aquella generació. El president Tarradellas n'és un referent d'aquell moment nítid, clar, el seu retorn, la seva vinculació de l'arxiu a aquest monestir, el seu lideratge polític en aquells anys. En aquest seminari que avui encetem, tenim diverses oportunitats. En diré unes quantes només. Tenim l'oportunitat de posar valor de present al retorn de la persona i del que la persona representava. Mai és sobrer actualitzar el coneixement en la societat d'allò que va significar i d'allò que significa posat en termes d'avui. Millorar l'anàlisi i l'aprofundiment ara que tenim 40 anys de perspectiva, que fa que les coses les vegem també d'una manera diferent. Comprovar on érem aleshores i, naturalment, què ha passat en aquests 40 anys i on som ara. Quin és l'horitzó que se'ns obre en aquest moment polític, en aquest moment social, en aquest moment històric? Quina és la importància de l'arxiu al qual s'acaba de referir el pare Abat? Quina fou la rellevància del govern del president Tarradellas? I una cosa molt especial que ha canviat en aquests 40 anys també, de referència obligada, l'aportació que ara poden fer-hi, amb un plural molt gran, les nostres universitats i els nostres equips de recerca. Tenim un sistema universitari orgull de país, que ha nascut en menys de 40 anys, concretament en 25 la part nova d'aquestes universitats. Enguany en celebrem els 25 de la nostra.
l'aportació que poden fer-hi les nostres universitats en aquesta posta en valor de present, doncs naturalment avui en tindrem una excel·lent mostra. Gairebé totes les universitats catalanes estan implicades en aquest seminari. I per acabar, i definitivament, avui visualitzem, protagonitzem una gran suma. Poblet, el 40è aniversari del retorn del president Tarradellas de l'exili per a normalitzar el país, per a fer aquell cosit en la nostra història que tenia unes quins, l'arxiu que protagonitza el rerefons de tot aquest acte i el moment històric que vivim. Una quadratura d'enorme interès per aprofundir en el contingut d'aquest seminari. Memòria d'una determinació. Creguin-me que comparteixo, presidenta, els objectius, en felicito els organitzadors i naturalment n'agraeixo als seus ponents el seu compromís. Desitjo que sigui un excel·lent seminari, que el gaudim en plenitud i que sigui per molts anys. Moltes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies, president de la Diputació de Tarragona, honorable consellera Munté, que ens acompanyeu avui, el pare abat de la comunitat de Poblet, comissària de l'any i del 40è aniversari del retorn del president Josep Tarradellas, família del president Tarradellas, autoritats, senyores i senyors. La Diputació de Barcelona s'ha compromès a fons des del principi, de fet des del 1980, amb aquest arxiu, i ho va fer no només perquè el president Tarradellas va ser també president de la Diputació, sinó també perquè aquesta institució ha estat una de les institucions que ha procurat mantenir la memòria històrica i fer-ho amb rigor i fer-ho amb absoluta professionalitat. Per això vull agrair i fer un agraïment a totes aquelles persones que a través del patronat, a través de l'arxiu, han volgut vetllar per aquesta memòria històrica i per fer possible que avui, després de 40 anys, puguem posar de nou en escena quins van estar els fets, quines van estar les motivacions, quins van estar, en definitiva, els objectius del que va passar i viure el nostre país al llarg de tots aquests darrers 40 anys. No podem oblidar que la presència, el retorn del president Tarradellas va suposar, en definitiva, el trencament radical de l'època franquista, aquell trencament i aquella esperança de que podíem tornar a una societat realment democràtica. Jo vull parlar, en definitiva, de la Diputació de Barcelona, del paper que ha tingut. La Diputació de Barcelona, al llarg d'aquests anys, ha dut a terme una tasca de suport a l'arxiu, de digitalització, i, en definitiva, també de posar de manifest que aquest arxiu és un testimoni excel·lent de la consciència que tenia el president Tarradellas, però també del valor del poder polític, del poder de fer les coses pel país, per construir eines i mitjans per consolidar aquest país col·lectivament. Eines i mitjans a vegades molt precaris, a vegades només l'eina de la lletra, de la paraula, de la carta, però absolutament imprescindibles per entendre i comprendre el moment també del retorn. Alguns dels gestos més celebrats del president Tarradellas tenen a veure precisament amb la voluntat inequívoca i indestructible de servei al país. I, sobretot, també quan, després de les reunions amb Adolfo Suárez, després d'una trobada tensa i infructuosa, declarava que tot havia anat molt bé i obligava l'adversari polític a reaccionar. Aquells gestos paradoxals van ser determinants per recuperar la Generalitat Democràtica i l'autonomia, malgrat la poca predisposició d'aquell govern postfranquista. Probablement ningú que no hagués tingut la genialitat del president Tarradellas hauria aconseguit tal cosa. Per a la Diputació de Barcelona, compromès amb el país i amb el govern, mantenir el llegat de Tarradellas i posar-lo a disposició de tothom és una manera més d'enfortir les estructures de la nació catalana
i de consolidar un projecte col·lectiu que ve molt de lluny i que vol seguir tirant endavant. Per això hem volgut impulsar conjuntament amb l'arxiu, conjuntament amb la comunitat de Poblet, conjuntament amb la resta d'institucions, aquesta efemèride tan assenyalada que va marcar un moment determinant de la nostra història recent. I sobretot fer-ho també amb seminaris especialitzats com aquest. Aquí hi hem convocat algun dels experts que coneixen més bé i amb més profunditat la persona i la tasca del president Tarradellas, persones que el van tractar de prop i persones que han estudiat a fons l'ingent material documental conservat a l'Arxiu Montserrat Tarradellas i Macià. Per això, avui, des de la Diputació de Barcelona, estem molt honorats que vostès ens hagin volgut acompanyar aquí i que conjuntament puguem continuar construint la memòria. Sempre dic que una societat madura i democràtica és aquella que treballa bé la memòria històrica. Si us plau, entre tots i totes, fem-ho possible. Moltíssimes gràcies a tots. Agraeixo, doncs, la presència de la consellera Munté i estem molt honorats que avui ella pugui cloure aquesta inauguració del seminari. Té la paraula, consellera. Moltes gràcies, benvolgut per Abad, benvolguda presidenta de la Diputació de Barcelona i president de la Diputació de Tarragona, delegat del Govern de la Generalitat de Tarragona, secretari general, diputat, senyor Tarradellas, ens honora molt la seva presència, alcalde de Vimbodí i Poblet, senyor Narcís Serra, senyor Joaquim Nadal, senyor Josep Maria Bricall, rector, comissionada, directora de l'arxiu, membres de la comunitat, membres del patronat. És un goig compartir amb tots vostès aquest acte en un lloc tan simbòlic, dins d'unes parets que durant tants anys han custodiat la memòria històrica dels catalans, de Catalunya i de les seves institucions, ja que el president Tarradellas així ho va decidir. Vull destacar i vull agrair l'organització d'aquest seminari, una aportació molt rellevant de la Diputació de Barcelona en aquest 40è aniversari del retorn del president Tarradellas des de l'exili. Un polític absolutament clau en la història del nostre país, que va patir dificultats i temps convulsos, com abans s'hi referia el pare Abad, moments de grans canvis i de grans transformacions. Ben segur que la seva estima pel país, per les seves institucions, el fort convenciment de que retornaria a Catalunya com a president de Catalunya, el van ajudar a superar aquestes dificultats, mostrant sempre perseverància, mostrant constància. Un retorn que es va produir abans de l'entrada en vigor de la Constitució espanyola, la qual cosa mostra que la Generalitat no neix d'aquesta Constitució, sinó que és prèvia i, per tant, una institució i un autogovern que va ser fruit del reconeixement i no pas de la concessió. Conscients de la força, de la determinació, de la voluntat que sempre va mostrar el president Tarradellas que la unitat era del tot necessària per la cohesió i per disposar de l'empenta i de la força necessària per fer front a tants i tants reptes com el que ell va precisament protagonitzar. Va ser, sense cap mena de dubte, un polític també amb visió d'estat, amb tarannà negociador. Abans s'ha fet referència als valors del diàleg, de la convivència, de la recerca d'espais de consensos, uns ideals, uns valors absolutament vigents, com el fet que els conflictes polítics, les dificultats, es resolen sempre per la via del diàleg i del pacte. Elements tots ells que tenien sentit ara fa 40 anys i que tenen el mateix sentit en aquests moments, tot i, evidentment, les circumstàncies tan diverses. Unitat institucional, que també es posa de manifest amb aquest recordatori, amb aquesta commemoració, amb aquest 40è aniversari, i en aquest sentit vull destacar el treball conjunt, la complicitat que ha existit en tot moment per part del propi monestir, de l'arxiu, de les institucions, les diputacions aquí presents i també els ajuntaments. En definitiva,
són aquests moments en què es parla i es recorda molt el llegat del president Tarradellas, un llegat del qual m'agradaria destacar aquells elements que conformen el comú denominador en el qual persones de trajectòries i ideologies molt diverses podem estar totalment d'acord. A la suma d'esforços a què abans es referia el president de la Diputació de Tarragona parlant del monestir de Poblet i de l'arxiu, jo insisteixo en la suma del treball conjunt que representen les institucions aquí presents, diputacions, ajuntament, govern de la Generalitat, el món universitari i el conjunt de la societat catalana, per recordar des del màxim respecte, des de l'estima i des de l'agraïment a qui tan dignament va representar Catalunya i les seves institucions, a qui les va preservar en un exili tan complex, i aquests valors de convivència, de diàleg i de preservació de la nostra identitat nacional. Felicitats per l'organització d'aquest seminari que s'enmarca, com s'ha dit abans, amb una commemoració institucional que vol posar en valor precisament aquesta determinació mostrada en tot moment pel president Tarradellas, que ens ha portat fins aquí i que és un valor, sense cap mena de dubtes, a preservar. Desitjo que puguin gaudir d'aquest seminari amb experts, amb persones tan coneixedores de la vida i del llegat del president Tarradellas i que ens ajuda i ens omple des d'una perspectiva molt qualitativa aquesta commemoració, aquests 40 anys. Aprofito per felicitar també la tasca molt destacada que ha desenvolupat la comissària, abans directora de l'arxiu, i també per encoratjar a continuar amb aquesta feina com ja està fent l'actual directora de l'arxiu. Moltíssimes gràcies i molt bon dia.